Hola, bon dia, bona hora a tothom. Em dic Sara Guerrero, soc Cultura a tope i des de fa molt temps em defineixo com una persona superflipada per la meva ciutat, per Terrassa. Soc una fan de la seva cultura, del seu patrimoni, de la seva gastronomia i de la seva gent. Al igual que jo penso que hi ha moltes coses per explicar i que tothom pugui conèixer tot el que passa a Terrassa, hi ha moltes persones que fan moltes cosetes aquí a la nostra ciutat que també mereixen ser escoltats i que expliquin les seves històries. Mosaic Egarenc és una altra coseta molt vinculada a Cultura a tope. És un petit espai on diferents persones vinculades amb la ciutat de Terrassa, pel motiu que sigui, doncs volen explicar alguna cosa, que han escrit un llibre, que són cantats i faran un concert o presentaran un disc, que es presenten al joc de tapes, que són cuineres, que els agraden explicar acudits, sigui com sigui que tenen un vincle amb la nostra ciutat i volen explicar alguna coseta. I així que, a través de Cultura a tope i en concret des de Mosaic Egarenc, intentarem juntar totes aquestes petites tessel·les que configuren el gran Mosaic Egarenc.